El People Like Me és una característica de la plataforma Share4Rare en la qual, fent servir intel·ligència artificial i ciència de dades, posem en comú a pacients que tinguin un perfil de símptomes molt semblant. Aquest perfil es posa en una gran xarxa que després serveix per tota la funcionalitat de la pròpia plataforma. Ajuda en dos vessants. La primera, en pacients que potser encara no estan diagnosticats, la plataforma, fent servir la pròpia estructura matemàtica del People Like Me, posa en comú aquests pacients amb altres pacients que potser ja estan diagnosticats perquè tenen uns símptomes molt semblants al pacient en qüestió, no? I també posa aquest pacient en contacte amb plataformes, amb organitzacions de pacients que donin servei a malalties molt semblants a la que tenia el pacient. Amb això volem accelerar el temps de diagnòstic del pacient. D'altra banda, amb malalties que potser encara no coneixem, la pròpia plataforma, les matemàtiques de la plataforma, ens ajuda a identificar grups de pacients que tenen uns símptomes molt coherents entre ells i que potencialment puguin definir una nova malaltia.